Els meus pares em batejaren amb el mateix nom del meu germà, Salvador, i estava destinat, com el meu nom indica, no menys que a salvar la pintura del buit de l'art modern i a fer-ho en aquesta època abominable de catàstrofes mecàniques i mediocres en què tenim la desgràcia i l'honor de viure. Si giro la vista enrere, els éssers com Rafael em semblen déus veritables. Potser sóc actualment l'únic que sap per què d'ara endavant serà impossible ni remotament d'assolir les esplendors de les formes rafaelesques. I la meva pròpia obra em sembla un gran desastre, perquè m'hauria agradat de viure en una època en què res no necessités d'ésser salvat. Vino el momento de examinarme de Historia del Arte, hicieron aquello de las bolitas, y a mí me toca Rafael. Entonces me dirijo al tribunal y digo, no me puedo examinar, porque yo, Dalí, sé tanto sobre Rafael, mucho más que los tres profesores juntos, que no puedo examinarme. Y me echaron de la Real Academia de San Fernando. Bueno, estábamos buscando sitios, museos donde llevar nuestras obras y nos gustaba siempre intentar, en la medida de lo posible, pues hacer un guiño, ¿no?, con ese museo, ¿no? En el caso del museo de Dalí en Figueras era muy sencillo. Dalí había escrito que exponer una obra suya junto a un Rafael supondría el resultado de una prolongada ensoñación. El que cal ara guanyar és la batalla Rafael, la més decisiva i la més dura de totes. Només a partir de la justa apreciació de Rafael serà possible de reconèixer els veritables esperits superiors de la nostra època. Perquè Rafael és el més antiacadèmic, el més tendrament viu i el més futurista de tots els arquetipus estètics de tots els temps. Nos parecía una ocasión magnífica de satisfacer ese anhelo de Dalí llevando una obra importante de Rafael, la llamada Sagrada Familia de la Rosa, hasta Figueras. Dalí en su vida secreta ya apunta que va a abandonar la gloria surrealista para volver a la tradición. Jo deia, és impossible, astrològicament i tot, d'aprendre novament com els antics tots els vestigis de tècnica que han desaparegut. Gala em demostrà, amb tot d'arguments molt inspirats, que podia arribar a ésser una cosa diferent del famosíssim surrealista que ja era. Ens consumíem d'admiració davant les reproduccions de Rafael. Allí es podia trobar tot el que nosaltres, els surrealistes, hem inventat. Tot constituïa en Rafael només un fragment diminut del seu latent però conscient contingut de coses inesperades, ocultes i manifestes. Però tot això era tan complet, tan sintètic, tan únic, que per aquesta mateixa raó escapa als nostres contemporanis. Hoy nadie discute que Rafael es uno de los grandes genios de la pintura. Hubo un momento en que sí que se discutió y uno de los primeros que salió a defender el estatus de Rafael a principios del siglo XX fue precisamente Dalí, ¿no? En ese sentido, la suya fue una actitud absolutamente innovadora, ¿no?, como en tantas otras cosas. El día en que los pintores comprenguin la belleza futurista de Rafael será el día en que la esperanza renacerá en un renacimiento artístico. Perquè és cap a la gran tradició artística que els pintors han de mirar. Visca l'art modern, a condició de pintar a la manera de Rafael. Porque él quiere ser el Rafael de su época. Él sabe que es un artista del siglo XX, pero quiere aunar a la cosmogonía del siglo XX todos los conocimientos de la época de Rafael. Every painter paints the cosmogony of himself. Of himself. And it's as simple as that. Right. Which contemporary? Rafael paint the cosmogony of Rafael. Uh-huh. Rafael is the Renaissance period. Yes. Dalí paint the atomic
Age and the Freudian Age, nuclear things and psychoanalytic things. En el decurs de les llargues sessions que has passat treballant, encara que t'hagis esforçat a consciència per executar el vell, més que no pas intentar persuadir-te caritativament que això és el que feies en realitat. Però donaré per fet que el teu quadre ha passat totes aquestes proves, i encara d'altres, com la fascinant de representar-te-la en la imaginació en el decurs d'un somieig prolongat, penjat en un museu al costat d'un dels teus Rafaels preferits.